Bon dia. Benvinguts a tots i totes a la jornada institucional en commemoració del 8 de març. Benvingudes a les persones que esteu presents i gràcies a tots els que esteu per streaming. És un dia molt important que celebrem cada any i no ho fem el dia 8 de març per no interactuar amb els altres actes que es fan el dia 8 de març, que sou les dones les protagonistes. I llavors ja, sense més, passo la paraula a la secretària general, a l'Esther. Bon dia o bona tarda. Deixeu-me que comenci aquest petit Parlament expressant el privilegi que suposa per mi estar avui aquí, en aquesta 16a edició de la jornada institucional en commemoració del 8 de març. És un privilegi perquè 16 edicions mostren el grau d'implicació i de compromís de la nostra universitat amb aquesta data i amb tot el que significa al llarg de l'any. Una data és un bon element per visualitzar i per escollir com un símbol, però durant tot l'any aquesta universitat du una tasca molt important, com avui les premiades i els premiats donaran un bon testimoni. Permeteu-me que també us faci evident que al llarg dels anys de totes aquestes edicions aquest acte ha anat evolucionant, ha anat incorporant noves tipologies i jo crec que hem arribat a un punt, a una escenografia i a un nivell de simbolisme que és molt significatiu i que jo valoro especialment, perquè hem aconseguit que aquest acte sigui un acte de tota la comunitat universitària, per tant, alumnat, personal d'administració i serveis i també PDI, personal docent investigador. Això ens enorgulleix, ens enforteix i també ens mostra fins a quin punt compartim i valorem aquest aspecte. Com a responsable de les polítiques d'igualtat, sí que us vull dir que hem arribat a un nivell en el qual vull expressar el meu agraïment a les persones que fan possible tota aquesta feina al llarg de l'any i en aquest moment és obligat fer un agraïment a l'Observatori i a totes les persones, des de la seva directora, que tenim aquí asseguda entre nosaltres, però també a totes les responsables tècniques, a tothom que hi treballa. Hi ha molta gent al darrere de tota aquesta tasca i sense elles, sense ells, no seria possible estar avui aquí. Però també deixeu-me que agraeixi a les dues persones, membres de l'equip de govern anterior, que també van fer possible que avui estem aquí amb aquest nivell. Em refereixo a l'anterior vicerrectora, la Sara Moreno, i també a la Maite Paramio, que van dur a terme una tasca que m'ha permès a mi prendre el relleu partint des de dos objectius que ja havíem expressat a la campanya electoral quan ens vam presentar i que simplement avui us vull recordar. Un dels primers objectius, el nostre repte per aquest any i també per als anys que vindran, és el d'implementar els mecanismes de governança de la igualtat a la nostra universitat, a fi i efecte que tota la comunitat pugui participar en la identificació de les necessitats i es pugui sentir involucrada en la definició dels instruments. Com us deia, les meves antecessores van deixar creada una comissió delegada del Consell de Govern per primera vegada i ara el repte és el de definir, de construir tot aquest model de governança d'igualtat amb el qual volem impregnar l'estructura. D'aquí la raó per la qual aquesta responsabilitat que vaig assumir amb moltíssima il·lusió ha estat inscrita o ha estat vinculada a la secretaria per garantir aquesta idea de transversalitat. I per tant, el segon objectiu serà també el de continuar amb la tasca que fins ara s'ha anat duent a terme,
però que és necessari enfortir. Em garanteixo o em refereixo a la necessitat de garantir el desenvolupament del marc normatiu de les polítiques d'igualtat en tots els àmbits que conformen les àrees temàtiques de la nostra universitat i que impliquen també, involucren a tota la comunitat universitària. En aquests dos eixos tenim un pla director plurianual que va ser aprovat amb una definició excel·lent d'eixos, d'objectius i definició de responsabilitats, i per tant us haig de dir que el nivell o les tasques estan molt ben definides i la il·lusió amb la qual les afrontarem doncs és tota. Per tant, moltes gràcies i insisteixo, és un honor estar avui aquí en aquesta setzena jornada de commemoració del 8 de març. Quan vulguis, Maria. Sí? Molt bé, doncs passem a la part de reconeixement de l'alumnat a la primera promoció del grau d'estudis socioculturals de gènere de la Facultat de Filosofia i Lletres. I el primer apartat seria la presentació del col·lectiu homenatjat a càrrec de la Sara Torres, professora del grau d'estudis socioculturals de gènere. Potser abans, però, podria la Maria Prats, no? Fer doncs un petit parlament com a directora de l'Observatori. A la Maria anava, perquè pensava que et passaria la paraula i pensava que passava aquí. El problema. Molt bé. Maria Prats, directora de l'Observatori per la Igualtat. Gràcies, rector. Moltes gràcies. Bon dia, rector, secretària general, equip de govern, personal docent i investigador, personal d'administració i serveis, estudiants i familiars que ens acompanyeu en la distància en aquest acte. D'acord amb les polítiques en matèria d'igualtat de gènere que ens acaben de presentar, voldria recordar les principals línies de treball de l'Observatori per la Igualtat, tot destacant algunes de les novetats d'aquest darrer any, marcat per les pèrdues i per les restriccions de la crisi sanitària. Tal com es va exposar a la nova Comissió d'Igualtat delegada del Consell de Govern el passat setembre, l'Observatori per la Igualtat és la unitat de suport tècnic en el disseny i l'avaluació de les polítiques d'igualtat. Els 6 àmbits d'actuació en què treballem són el seguiment del 4th Pla d'Acció de Gènere, la sensibilització en matèria d'igualtat de gènere i LGBTI, la sensibilització, atenció i assessorament en violències masclistes i LGBTI-fòbiques, la promoció de la perspectiva de gènere en la docència i en la recerca, la representació institucional i assessorament en matèria d'igualtat i la comunicació i difusió de les accions, polítiques i recursos en matèria d'igualtat a la UAB. En el marc del Pla d'Acció per la Igualtat de Gènere, dissenyem i impulsem accions formatives adreçades a tota la comunitat. Aquest darrer any, aquestes activitats s'han adaptat al context excepcional de pandèmia en formats virtuals i en els continguts, quan ha estat necessari, com en la formació d'eines per col·laborar al punt Lila, en què es va adaptar i es va focalitzar en la prevenció de les violències masclistes a les xarxes. En aquest context de la Festa Major Virtual, es va organitzar per primera vegada el Festival de Música Feminista contra les Violències Masclistes, Fúria Fest, en col·laboració amb la Unitat de Dinamització Comunitària. També s'han realitzat campanyes de sensibilització i comunicació encaminades a promoure un campus lliure de discriminacions i sexisme. Concretament, hem publicat en format vídeo algunes reflexions sobre l'impacte de gènere de la Covid-19 i hem organitzat conferències i diàlegs a través de YouTube i d'Instagram que podeu trobar publicats a la web de l'Observatori. En l'àmbit de l'erradicació de les violències de gènere, recordar que comptem amb el protocol per prevenir i actuar contra l'assetjament sexual, assetjament per raó de sexe, orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere i la violència masclista. Treballem en la seva difusió, atenem consultes, oferim atenció especialitzada a través de la unitat psicogènere de l'SPL i participem en la Comissió Tècnica Assessora. Per implementar les nombroses mesures que conté el 4th Pla d'Igualtat de Gènere, comptem amb el seguiment de la Comissió Tècnica i l'acompanyament del Consell Assessor i de les responsables de polítiques d'igualtat dels centres, a qui volem agrair tota la seva dedicació. L'Observatori, al seu torn, assessora entitats i òrgans de la UAB en matèries de polítiques de gènere i LGBTI, així com iniciatives relacionades amb la docència i la recerca de la nostra universitat des de la perspectiva de gènere.
En matèria de participació i representació institucional, participem en la Comissió Dones i Ciència del Consell Interuniversitari de Catalunya, el Grup de Treball d'Igualtat de Gènere de la xarxa Vives, així com a la Red d'Unidades d'Igualtat per a l'Excel·lència Universitària. Finalment, recordar que també organitzem les activitats anuals, com els premis als TFG en perspectiva de gènere, el suport a la difusió en les xarxes de les activitats docents i altres organitzades per grups de recerca, departaments i facultats, i sobretot l'organització de les celebracions institucionals i diades internacionals de l'11 de febrer, del 17 de maig, del 25 de novembre i, com avui, del 8 de març. Aquesta jornada institucional, així com tot el que he mencionat, només és possible gràcies al compromís i al treball de l'equip tècnic de l'Observatori per la Igualtat, a qui agraeixo sincerament el seu inestimable suport. Vull agrair també el treball de totes les persones que han fet possible aquest acte i la seva retransmissió. Moltes gràcies. Ara sí, tornem a l'ordre corresponent i passem a l'acte de reconeixement a l'alumnat de la primera promoció del grau d'estudis socioculturals de gènere de la Facultat de Filosofia i Lletres, i donant primer la paraula a la Sara Torres, professora del grau, que farà la presentació del col·lectiu homenatjat a Carrer... Sara. Muchas gracias. Es un placer estar aquí, poder estar cerca, poder estar celebrándoos y también poder estar junto a Mary, que teníamos muchas ganas de poder verla en persona, ¿no? Y poder celebrarla también, porque creo que en esta celebración Mary tiene una parte fundamental. Cuando vine a la facultad para grabar el vídeo de homenaje que justo después de mi intervención vamos a poder ver, me di cuenta que en la entrevista donde hablaba de vosotras, y ahora os estoy mirando en esta pantalla de aquí delante, pero os estoy hablando a vosotras, en la entrevista donde hablaba de vosotras no podía no hablar desde lo emocional. Intenté ponerme seria, pero no me salía demasiado bien, ¿no? Y entendí que hay una seriedad importante y política en ese reconocimiento de lo emocional, que al final era la única forma de ser sincera hablando de estos temas. Entonces, os voy a contar un poquito la única forma que encontré para presentaros desde la sinceridad y toda la justicia que pude conseguir. Buscando la etimología de la palabra valiente, me sorprende un latín valentis que dice significar lo fuerte, lo robusto, lo que no tiene miedo. Esta definición nos remite, tal vez, a una idea de cuerpo que pareciera invulnerable. Yo hoy quería hablar de vuestra valentía, no como robustez de materia opaca y sólida, capaz de aguantar los golpes. Porque veréis, creo que es posible tener miedo y aún así insistir, ir a través, aunque sea no siempre con vigor, a veces con los brazos temblorosos y mirando brevemente atrás para asegurarnos de que no arde el bosque que estamos cruzando por primera vez. Aquí las primeras veces son muy importantes, ¿no? Y las estamos celebrando también. La valentía de la que intentaba hablar, la que he conocido en vosotras y con vosotras, tiene que ver con la insistencia de la pasión, un tipo de afecto, un algo adhesivo hacia las cosas que sabemos importantes. Vuestra pasión os hace valientes y por eso podéis ser las primeras, porque para avanzar sobre campo abierto hay que tener un camino imaginado ya por dentro, que nos da dirección. Tantas imágenes repetidas de campos y caminos para contar lo que os quiero contar. La calidad de vuestra pasión os hace distintas, singulares, brillantes. No se puede no aprender junto a vosotras, ni se puede evitar que vuestra presencia nos transforme y además nos transforme con alegría. Yo soy otra después de vosotras y con vosotras y me pondría en vuestras manos sin dudar, sabiendo que defenderíais las cosas de la vida que para mí también son importantes. Decía una teórica que nos gusta mucho leer que vivimos en un tiempo de refugiados donde se están destruyendo todos los refugios. Yo sé que ya intuís formas de construir refugios nuevos o nuevos tipos de refugio más a nuestro estilo.
Pensar que aún no puedo imaginar los devenires de vuestro pensamiento y vuestro trabajo es lo que más me emociona, me mantiene expectante. Como somos amigas, tengo la confianza de que podremos compartir lo que venga. Gracias. Molt bé. Moltes gràcies per les paraules. Ara passem al videoomenatge, que el passen per la pantalla. Soc la Gisela López, soc estudiant d'Estudis de Gènere de l'últim curs. Yo soy Paula Fernández, vengo de Logroño, tengo 24 años y también estoy en el último curso de Estudios de Género. Yo creo que somos como personas que queremos ser coherentes con nuestro pensamiento, creo que también queremos ser conscientes, conocer como bastante el entorno, y es eso, como que tener un grado que nos permita como poner en conjunción lo que nosotros hemos aprendido tanto de la vida, de la cotidianidad, como de la calle, como de los colectivos en los que hemos militado, para luego ponerlo eso en conjunto con la academia y con el marco teórico que nos ha ofrecido este curso, yo creo que nos hace como bastante coherentes en cuanto a nuestra línea de pensamiento, ¿no? A la hora de tener como un ideario sólido, consolidado, que en un futuro pues también abre puertas, ¿no? Y definirnos así también como un grupo de personas que nos molestamos en tratarnos bien, en querer tener relaciones sanas, en querer tener un grupo que sea un safe space y en ser tanto respetuosas con la clase, con nosotras mismas, con el profesorado y con nuestros principios. A nivel grado, todas tenemos una conciencia ya no solo en lo que respecta al género y todas sus problemáticas, sino conciencia de clase, conciencia de raza, conciencia de muchísimas otras opresiones que también nos implican y que también luchamos a través de nuestro grado, no solo un grado exclusivamente dedicado a la lucha por el feminismo o por las mujeres o lo que sea, sino que va muchísimo más allá y somos un grado que al final lucha de una manera transversal, igual que nos son impartidas estas asignaturas que tocan muchísimos ámbitos. Entonces yo creo que eso también lo llevamos nosotras, somos perfiles muy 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 diferentes, con historias de vida muy diferentes, y que sí que al final se nos escapan cosas como a todo el mundo, pero yo creo que al final pues queda esa conciencia, ¿no? Y ese, esas ganas de querer cambiar el mundo, que suena como muy, muy fantasioso, yo creo que sí que están en todas. El grau va trigar a aconseguir el seu reconeixement de grau oficial. Això va fer que el primer curs fos un grau propi. Va ser ofert per la determinació de l'equip de rectorat i per l'esforç del deganat de lletres, va ser ofert com a grau propi. Això va implicar doncs, un temps d'indeterminació mentre no arribava aquest reconeixement oficial i molta feina per part del deganat i jo mateixa refent memòries i d'alguna manera acomodant la proposta als requisits que ens anaven arribant. Pues creo que hay que tener mucha pasión y ser muy valiente para elegir abrir camino, ¿no? Y las personas que abren camino es porque tienen toda esa pasión consigo y no les cuesta tanto. Así que creo que este grupo es un grupo de cuerpos apasionados. Jo crec que aquesta és una de les grans aportacions de l'alumnat d'aquest grau. En un entorn institucionalitzat, com és una universitat pública, un entorn, diríem, menys sexista, menys esbiaixat i més exigent, tant entre el propi alumnat com amb el propi professorat,
en trobar una coherència entre el que diem teòricament i el que fem pràcticament. I elles, ells i elles han sigut molt, molt valentes i ens han creat una oportunitat molt gran. És a dir, aquest grau, sense aquesta primera promoció, penso que no hauria sigut possible. Ho transgredeixen tot. Transgredeixen les normes, les institucions, les teories, els coneixements, les idees. Transgredeixen una cosa molt bàsica, que és la forma binària que tenim d'entendre el món. I crec que aquest binarisme és en si mateix un element primari de desigualtat. I si alguna cosa té aquest grup és que el reten, aquest binarisme, no? Reten la forma d'entendre el món binària, que limita, jerarquitza i és generadora d'injustícia social. Penso que ells la tenen en el punt de mira i penso que només per això, allà on vagin a treballar, suposaran una transgressió. Moltes d'elles tenen experiències molt, molt interessants a nivell personal en quant a qüestionaments de gènere. Estic pensant en termes no binaris, però també com a categoria de dona. O sigui, aquest gran debat que més no se'n pot parlar i que és bastant tens, jo penso que en el grau de gènere és un debat que apareix, però que no es tensa, sinó que es busquen punts en comú i cadascú des de les seves identitats. Llavors penso que el que poden aportar és una perspectiva de diàleg i consens, i a més que hauran vist tota la perspectiva de gènere des de moltes disciplines, no? I molt, bueno, amb una perspectiva molt àmplia. Creo que hay ya cuando se elige una carrera así, ¿sabes? Que hay una serie de inquietudes previas de que las carreras tradicionales no den respuesta a lo que se está buscando, ¿no? Entonces, bueno, es interesante. Para mí fue muy guay al terminar el semestre que muchos hubieran podido cambiar su perspectiva con el derecho. Este grado que das tu opinión y no pasa nada, o sea, venimos aquí a aprender, venimos aquí a hoy pensar una cosa y mañana con suerte pensar otra, porque evolucionamos en el pensamiento, ¿no? Y la gracia es tener ese fomento del pensamiento crítico y poder no sentirte culpable por decir algo que piensas hoy y que puedes cambiar mañana y que tus compañeras no te van a juzgar. Estamos aprendiendo y es un safe space y entre nosotras vamos haciendo un poco la clase, ¿no? No nos hacen tanto, sino que también formamos parte. La seva riquesa, bàsicament, és que tenim professorat de totes les facultats i més. O sigui, jo, pel que he investigat i el que he sabut, ja no de graus, perquè grau és l'únic que n'hi ha, sinó de màsters, sempre tenen com una tendència, doncs, màster de gènere i comunicació, o màster de gènere i dret. Llavors tenen, que segurament toquin diversos palos, però sí que és veritat que hi ha com una tendència, no? Sempre. Llavors, el grau al final que aporta és una transversalitat en molts estudis que poden venir des de l'estadística fins a economia, fins al dret, fins a mil històries, que al final el que ens fan a nosaltres és també tenir com una visió molt més global del que és el gènere i com interpel·la el gènere en totes les disciplines que hem tocat. Y aparte de mucho profesorado, en plan, hemos tenido profesorado, aparte de muy bueno, muy cercano, en plan, con el que hemos podido tejer como muchas, incluso afinidades y amistades, ¿no? De poder contar con ellas, de saber que nos van a cuidar, de preocuparse, sobre todo con todo lo que ha pasado, de preocuparse por nosotros, por nuestra salud, por cómo estábamos. Y eso fomenta mucho también eso, que no haya una jerarquía tan bestia dentro de la academia y pueda salir, ¿no? De esa burbujita de alumna para poder formar parte. Nos han tenido muchísimo en cuenta a la hora de configurar las asignaturas, de configurar los temarios, del feedback después de esto. Sentimos realmente que hemos aportado como nuestra semilla al grado. Creo que como primera promoción se os ha tenido muy en cuenta nuestra opinión, cómo podemos mejorar el grado, qué propuestas tenemos, qué temas no hemos tocado y deberíamos poder tocar y deberían ser parte de la agenda de los estudios y tal.
Y yo creo que en cuanto a eso sí que hemos aportado mucho como grado y nos han aportado muchísimo. A mí sobre todo me ha aportado el tema afectivo, el tema de afectuosas y cómo se hacen querer nuestras profesoras. També un moment molt emotiu va ser quan ens acomiadàvem, no? L'any passat, que s'acabava el curs i que ja havia passat l'examen i ja havia passat, no? Tot aquest moment potser més tens, que bueno, una de les estudiants va dir, ostres, és que ara et voldria abraçar, no? I llavors van dir, bueno, doncs fem-nos una abraçada, no? Llavors aquesta emotivitat, no? I sí, sí, ens la vam fer i va ser un dels moments potser més emotius que recordo. Llavors, aquesta perspectiva emotiva, aquesta perspectiva de cura, no? De, bueno, el que sentim és important. Doncs els tres adjectius amb els que descriuria aquest grup tan, tan, tan estimat i especial de la primera promoció, com apassionades, transgressores, y activistas. Pues para mí ellas son unas artistas, ¿no? Y esto es muy importante, porque desde sus diferentes capacidades y perspectivas y voluntades, lo creativo es fundamental, ¿no? Son profundamente creativas. Y aparte son dulces, me parece que son muy dulces, que tienen mucho amor para dar y eso ayuda muchísimo a trabajar. Y son capaces de cuidarse y de generar alianzas. Alianzas, de nuevo, muy creativas y muy potentes. Y esa es la fuerza de este grupo. És coratjosa, tenen coratge, tenen passió i tenen implicació amb voluntat transformadora, no? Una implicació de veritat. Rigor, honestedat, clar, no és un adjectiu, però diria activisme. Activisme acadèmic, activisme en la ciència. Simplemente, pues eso, respetar a todas las identidades disidentes que, por desgracia, tienen que sufrir tantísimo. Dar validez a estos discursos que nacen ya no solo desde la academia, sino desde vivencias y desde realidades encarnadas, que muchas veces se las tacha de sentimentalismos y de querer generar chantajes emocionales cuando para nada es así y es totalmente lícito que una persona se identifique como se quiera identificar y quiera proponer sus vivencias como discurso y poco más. Que mujer no se nace, se hace. ¿Hace? Després d'aquest emocionant vídeo, arriba el moment de realment de lliurar el premi a les homenatjades, a aquesta primera promoció. Aquí ja tenim els virtuals i tenim els presencials, tenim a la Gisela, que serà la persona que representa a tota aquesta primera promoció i recollirà aquest premi, i també tenim el grup d'aquesta primera promoció que està per Teams. No, ara, des del punt de vista de realització, no sé exactament com està, però en principi, per temes de Covid, estem veient com ho fem. A mi com a rector és un homenatge, bueno, no sé com fer-lo, és a dir, realment és un honor i bueno, us entreguem, està la coordinadora, estem tots els que estem aquí i estem mantenint les distàncies que voldríem, com deien abans, anar a fer-te una abraçada a tu en representació de tot el grup
i felicitar-vos. Moltes gràcies. Bé, bueno, ens han donat aquesta làmina, no? Ja està Clara Còrax i des d'aquí, òbviament, suport Your Local Artist, o sigui que moltes gràcies, és preciosa. Bé, jo vinc aquí una mica de megàfon de les meves companyes que estan aquí darrere. I bé, jo sóc la Gisela López i bé, sóc estudiant de la primera promoció del grau d'Estudis Socioculturals de Gènere i vinc en nom i en representació de totes elles. I primer de tot m'agradaria traslladar l'agraïment de les meves companyes a l'Observatori per tenir-nos en compte i condecorar-nos amb el primer premi col·lectiu del 8 de març, que em sembla un premi molt important per fer ressò d'aquesta col·lectivitat, no? Per donar importància no només a la individualitat, sinó també a aquesta importància en el col·lectiu, en el que creem entre totes. Com imagino que ja sabreu, gràcies al vídeo que han realitzat les companyes de la Facultat de Comunicació, que ha estat molt xulo i des d'aquí també els envio una salutació, els inicis d'aquest grau no van ser fàcils. Vam entrar a la universitat cursant un títol propi amb la promesa d'esdevenir grau oficial i pel que en un primer moment, per moltes de nosaltres va suposar un esforç econòmic, ja que no se'ns va atorgar cap beca o ajuda, però també un esforç mental, ja que vam cursar tot el primer curs amb la por de que el grau no tirés endavant per culpa de les traves que estava posant el govern a la seva oficialització. Així doncs, a l'esdevenir grau oficial al segon curs vam aconseguir respirar tranquil·les, però per poc temps. Ens hem trobat resistències i desacreditació sobre la nostra branca del coneixement fora de les aules, però també a les pròpies classes. Velles glòries que generen discurs d'odi al propi temari i que per moltes va suposar un gran desencant envers el grau. Però estem aquí, a punt d'aprovar els pocs crèdits que ens falten per esdevenir la primera promoció formada en estudis de gènere de l'Estat espanyol, l'EPS aquí en l'EPS. Ja a la recta final de la carrera ens trobem en una conjuntura molt delicada. Som una generació que només coneix viure entre crisis econòmiques i ara ens veiem abocades a la intempèrie laboral, enmig d'una pandèmia mundial. Des d'aquí fem un crit a totes les organitzacions, empreses i organismes que en presentar el projecte de grau van anunciar que els semblava imprescindible tenir professionals del gènere dins del seu equip. Estem aquí, volem treballar. I qui ha fet possible que seguim estant aquí és Meri Torres, a qui dediquem aquest premi perquè és seu. Ningú ha dedicat tant esforç, dedicació, hores i mals de cap a aquest grau com ella. Ha fet l'impossible i més per a cuidar-nos, fent de les fronteres docent-alumne un miratge, incapaç de frenar el vincle que ens ha unit. Per nosaltres ets la nostra mare, Meri, i t'estimem com a tal. Gràcies també a la Sara Torres, a l'Enrico, a la Ingrid, a la Bruna, a la Pato, i crec que no em deixo ningú, bueno, si no, us estimem igual. També a totes les docents que ens han anat acompanyant per parlar també de nosaltres al vídeo i a la resta de professores amb les que hem compartit espai a classe i ens hem anat retrobant al llarg dels cursos, fent de l'aprenentatge una qüestió bidireccional on totes ens enriquim de les relacions que hem anat construint al grau. Gràcies a totes pel premi. Ara és el moment de la Meri Torres. Sí, que, estic emocionada. Estic esperant, no t'he vist i estic intentant deixar-te uns segons per poder-te passar la paraula a la professora que ha estat aquests anys lluitant perquè els estudis tiren cap endavant. Tens la paraula quan vulguis. Rector, secretària general, directora de l'Observatori per la Igualtat, col·legues, estudiants, pas, amigues, amics i amiguis. No puc començar d'altra manera que felicitant l'alumnat de la primera promoció del grau d'Estudis Socioculturals de Gènere per aquest reconeixement. Us el mereixeu per conjugar en cada moment de la gens fàcil trajectòria d'aquest grau els dos verbs modals del català amb els quals jugava Gabriel Ferreter en el poema La cançó del gosar poder. Vosaltres heu gosat i heu pogut. Heu pogut perquè heu gosat. I ara avanceu en direccions diverses, algunes tal vegada insospitades, amb l'imperatiu d'una gosadia que pot i vol canviar el món, fer-lo indefectiblement millor, més vivible, si em permeteu el neologisme, perquè toca renovar-nos i el llenguatge n'és també l'instrument. Massa vegades encara
s'identifiquen els estudis de gènere en qüestions diàries prescindibles que atenyen les dones quan, del gènere, ningú no en surt indemne. Ens el diagnostiquen quan naixem i és requisit per constar en el registre civil, per adquirir l'estatut de persona. Ningú no existeix al marge dels designis implacables d'un sistema normatiu que inscriu en la carn les desigualtats des d'una cal·ligrafia atroç de violències, abusos i injustícia. D'això ningú no n'és aliè i tothom n'és corresponsable. Els engranatges del gènere ens interpel·len a totis. Justament, els feminismes impliquen una reflexió crítica a propòsit de com el poder s'exerceix, però també s'atorga o es delega, de com muta, camaleònic i s'encarna, de com ens produeix i el reproduïm en detriment sempre d'unes comunitats greument vulnerabilitzades. Estudiants del grau d'Estudis Socioculturals de Gènere que acabeu aquest curs o que ho fareu en els cursos successius, teniu molta feina per fer i ens consta que posseïu la capacitat, el compromís i les ganes de dur-la a terme. En tant que feminista, agraeixo a l'Observatori l'oportunitat de ser aquí i l'existència d'aquest premi, entre tantes altres iniciatives que manté i desenvolupa, contribuint a fer la nostra universitat més justa. Com a coordinadora del grau de l'alumnat que rep aquest reconeixement enguany, per primera vegada, si no m'erro, atorgat a un subjecte col·lectiu i que no és PDI, entomo l'encàrrec d'una xerrada sobre la importància d'un grau en estudis de gènere amb el convenciment que avui no puc, ni he de poder, respondre completament l'enunciat del títol que se m'encomana. La importància demana temps, una mena de sedimentació. I afegiria que és una cosa que, com l'autoritat, es reconeix i s'atorga des de fora. I cal saber collir certament des de dins. Diríem que la importància s'importa. Jo no dubto que aquest reconeixement exterior al grau ja arriba i m'agrada pensar que ho farà sobretot gràcies a l'alumnat agressat d'aquesta primera promoció i de les successives, que haurà de seguir convencent, obrint camí, fins i tot quan la mirada i l'acció feminista són necessàries i en alguns àmbits m'atreveixo a dir que imprescindibles i urgents. Habitualment, al voltant del 8 de març, ens bombardegen amb estadístiques que ho demostren i que després, en comptadíssimes excepcions, s'arxiven massa ràpid. Potser treuen el nas en alguna campanya electoral. I enguany no ha estat diferent. Les tindreu encara fresques a la memòria i a les retines, per la qual cosa us les estalvio. Si m'hi refereixo és perquè aquest grau dona resposta a la necessitat peremptòria de canvi que assenyalen, entre d'altres fenòmens, aquestes estadístiques. Apostar des de la universitat per un grau en estudis de gènere implica voler correspondre a una demanda social. Suposa tenir la capacitat de desposseir-se del lloc jeràrquic que normalment entronitza l'acadèmia i baixar al carrer, escoltar, dialogar i aprendre. La importància d'un grau en estudis de gènere, no en tinc cap dubte, ens la reconeixeran des d'aquest intercanvi amb un exterior que certament no ens és aliè, si no el grau no existiria, i arriba gràcies al conjunt d'estudiants que ja ara, ho feien ahir, per exemple, en el transcurs d'una jornada subversives, la cito, posen de manifest algunes controvèrsies entre feminismes i universitats. Saben més del que saben i posseixen instruments conceptuals i metodològics que els permeten gestionar encertadament l'imprevist. Perquè el temps sempre diu, ja t'ho deia, però l'imprevist esdevé i pot ser devastador. I amb aquest transvasament de reconeixença retornada de qui avui reconeixem, que ens atorga un feedback crític a partir del qual seguir treballant, anem descobrint la veritable importància d'un grau com aquest. Jo no sé si el feminisme a l'actualitat és un tsunami, una nova onada, un terratrèmol, un oratge, un vendaval o un plugim d'aquell que cau gairebé imperceptiblement i al final et xopes. Tots els fenòmens meteorològics m'estan bé perquè tots li escauen, ja que, estratègicament, ha de saber prendre alhora morfologies distintes en contextos variats, perquè la realitat no és una i uniforme, sinó diversa, múltiple, canviant i calidoscòpia. Forma part del llegat dels feminismes l'autoconsciència d'una enunciació situada, com ara aquesta meva, i la voluntat transformadora.
Com no podia ser d'una altra manera, doncs, a la nostra pròpia universitat, m'atreveixo a dir, Grau ha sacsejat certes apaties automatitzades i ens ha dut a reflexionar a propòsit de les nostres dinàmiques a mesura que hem anat avançant i donant vida a allò que no existia o ho feia de manera esquemàtica com un propòsit sobre el paper. I, novament, això ha estat possible gràcies a l'alumnat i forma part del reconeixement d'avui. I al seu costat, la feina de moltes persones implicades a les quals no em cansaré mai de fer-los arribar el meu agraïment personal. Des de l'esforç del pas que ha hagut de bregar amb un Grau de campus, fins al del professorat, culpable indiscutible d'haver aconseguit fer que aquest Grau funcioni. Aquest professorat aplega, d'una banda, docents que són, en les seves disciplines, referència obligada dels estudis en perspectiva de gènere, fonaments dels feminismes al nostre país, i que posseeixen una llarga i reconeguda trajectòria en aquest àmbit. Són persones que tot sovint els han fet pagar el peatge que suposava dedicar-te a determinades qüestions com a carrera acadèmica, i encara passa. Investigadores que tal vegada han hagut de sostenir una doble recerca a fi de no veure's penalitzades i garantir-se una existència competitiva a l'hora de poder concórrer a projectes i més bé. Persones, en definitiva, que no els ha bufat massa sovint el vent a favor i que ara, un cop més, davant de l'oportunitat de posar en marxa un Grau pioner en estudis de gènere, no han dubtat en abandonar les seves zones de confort, s'han arremangat i s'han posat a aixecar assignatures noves. Permeteu-me el col·loquialisme de l'argot docent, però la tasca té l'afegitó feixuc d'anar contra la llei de la gravetat com a mínim. L'activisme acadèmic existeix. A la il·lusió i a la feina d'aquest conjunt de persones s'hi afegeix el sobreesforç d'un col·lectiu, el professorat associat, que ha de mantenir un altre vincle laboral i, en el cas del nostre Grau, molt sovint també un vincle amb l'activisme i que trasllada la seva professionalitat i aquest compromís feminista a les aules de l'Autònoma i, per descomptat, al bon rodatge del Grau. La precarietat vergonyosa en la que ha de sostenir-se el professorat associat és general al sistema universitari i ha castigat amb molta duresa, com a mínim, una generació sencera, amb una formació i preparació excel·lents, i que, no obstant, es veu abocada a un nomadisme professional i vital que fins i tot suposa sovint acabar treballant a l'estranger. Tant d'un grup com de l'altre, aquesta coordinadora rep consells i suport, i és un honor i un luxe treballar conjuntament. Com assenyalava amb tanta ironia com encert l'historiador John Higham, a l'acadèmia, els investigadors d'una disciplina saluden efusivament des de les finestres a col·legues d'altres veïnats, però tothom manté tancades les portes amb pany i forrellat. El Grau d'Estudis Socioculturals de Gènere ens ha obligat a trencar aquesta tendència tan arrelada. Amb 8 facultats implicades, ens convida, sí o sí, a treballar des de la transversalitat, i n'estem aprenent, sobreposant-nos a la dinàmica dominant de l'aïllament i els compartiments estancs. I costa, no en sabem massa, a vegades no en sabem gens. En aliança conjunta i amb l'alumnat, també nosaltres gosem poder compartir assignatures i teixir metodologies híbrides. I ara mateix estem entregades al procés de seguiment dels treballs finals d'estudis, els primers d'aquest Grau, que duem a terme amb cura de reeixir a prioritzar aquests paràmetres transversals. I crec que a totes i a cadascuna de les comissions estem gaudint pel fet de compartir amb col·legues i estudiants espais pel diàleg interdisciplinari feminista. I no vull donar a entendre que som una bassa d'oli. No ho som. Els feminismes han traçat i tracen espais de tensió i el debat que s'hi genera és el motor imprescindible de qualsevol canvi, de la mateixa possibilitat d'un canvi. Els nostres posicionaments teòrics i polítics focalitzen en aspectes que no sempre prioritzem igual i els acarem, a més, des de mirades que poden ser divergents i fins i tot confrontades. L'alumnat veu i viu aquesta multiplicitat en el Grau. Les polèmiques que bullen al carrer són a les aules. Algunes tan vertebrals i decisives com discernir qui és el subjecte polític dels feminismes, per exemple. Però ens ho hem de saber i poder plantejar.
entre altres coses, per tal que aquest subjecte segueixi sent subjecte protagonista i no objecte. Mentrestant, anem descobrint una universitat encara, i subratllo l'encara perquè assenyala la direcció de la marxa, una universitat encara massa blanca, massa classista, colonial i alhora colonitzada, massa binària, heterocentrada, capacitista i carnívora, que falten opcions veganes als bars i als restaurants. Maldem per treballar des d'unes propostes pedagògiques pluralitzades, on els efectes juguen un paper en aprenentatge i el pensament és també acció que es vincula a l'ètica. Les ulleres dels feminismes ens fan possible obviar aquestes qüestions, obviar aquestes qüestions en l'àmbit dels estudis socioculturals de gènere i ens conviden a transitar també per altres vies en constant reformulació. Per anar tancant, l'aposta de la Universitat Autònoma de Barcelona de posar en marxa un grau pioner en estudis de gènere implica trencar una llança a favor d'una universitat diferent. I jo la voldria encomanadissa, i perdoneu per usar aquest adjectiu en aquest context de pandèmia, que altres universitats, la Rovira i Virgili, la d'Alacant, la de Granada, ens copiïn, s'hi aventurin. I la taca d'oli s'estengués. Deia més amunt que la importància s'atorga des de fora. El contagi en seria una mostra. De vegades, però, aquesta importància arriba en forma, diguem-ne, negativa. De fet, la resistència que hem anat trobant al llarg de les diferents etapes d'aquesta iniciativa ens ha d'ajudar a mesurar la condició cabdal de l'empresa que estem duent a terme. Al grau li han exigit el mateix que sol exigir-se a les dones quan concorrem a un lloc de poder, quan semblem amenaçadores, que demostrin que es creix la seva vàlua, que altres documentin la seva operativitat, que reuneixin avals que no demanen altres candidatures i o propostes per tal de beneir-les o oficialitzar-les o verificar-les. La paperassa ha estat feixuga i em temo que ho continuarà sent. Però és que a més, l'hem demanada i ha sortit. Tal i com ens van sol·licitar, hem reunit les cartes aval d'entitats, empreses, organismes i institucions que han posat per escrit la conveniència i l'interès en comptar amb una persona formada des de la perspectiva dels estudis de gènere. I és a partir d'elles, d'aquestes cartes signades, que hem llistat les sortides professionals que projectem a les jornades de portes obertes o als fòrums on fem difusió dels graus. Permeteu-me compartir-la amb vosaltres perquè crec que és també un termòmetre per mesurar aquesta possible importància ja des de la demanda professional prèvia a la graduació de la primera promoció. La llista comprèn organismes públics de l'administració, oficines d'igualtat i antidiscriminació, equips de mediació comunitària, equips de treball social, gabinets de prevenció de riscos laborals, organismes internacionals, Nacions Unides, Creu Roja, UNESCO, òbviament, associacions de defensa dels drets de les dones i els col·lectius LGTBI+. També associacions vinculades al món econòmic i laboral, com és ara sindicats, cambres de comerç, serveis d'ocupació. La relació d'entitats s'engreixa amb organitzacions no governamentals i organitzacions de cooperació internacional, indústries i institucions culturals, per exemple, museus, centres cívics, editorials, centres culturals, consultories de polítiques públiques i socials, entitats d'atenció psicosocial en situacions de violència i gabinets d'assessorament psicopedagògic. Igualment, en l'àmbit dels mitjans de comunicació o empreses de màrqueting i publicitat, així com associacions d'entitats d'educació en el temps lliure i associacions en centres educatius. I m'aturo. Valgui aquest llistat per donar testimoni de la importància reconeguda des de fora a la qual em referia al principi. Malauradament, un dels danys col·laterals de la pandèmia en un grau en procés de constitució ha estat dificultar-nos la realització òptima de les pràctiques externes, que en el grau són obligatòries justament per afermar el vincle laboral i social. Però tot i que la situació ha comportat la reducció de possibilitats, ens n'hem sortit altra vegada gràcies a l'esforç conjunt i articulat en aliança. I a mig curs, i sense haver fet encara la reunió o l'assemblea pertinent amb l'alumnat per tal de realitzar-ne una valoració conjunta,
El que ha arribat a la coordinació ha estat engrescador, sobretot per les ganes de fer coses, construir projectes i portar endavant iniciatives que caracteritza el nostre alumnat. És una constant a tots els grups del grau i especialment, diria, en aquesta primera promoció tan inquieta i apassionada. No, no. La tasca de fer rutllar aquest grau no ha estat mai fàcil. A la determinació del rectorat, aleshores amb la doctora Margarita Arboix com a rectora, li ha fet costat la del deganat de la Facultat de Lletres, on ja hi havia un mínor en estudis de gènere que la directora de l'Observatori coneix bastament i que funcionava i segueix funcionant amb molt d'èxit. El mateix degà i amb ell, els i les integrants dels dos darrers equips s'han implicat en el grau sense tediós ni reticències, des d'alguns vicedeganats amb una inversió d'energia i treball ingents. Tot això s'hi ha conjuminat l'adhesió dels departaments de la Facultat de Lletres, així com la concurrència d'altres facultats, Dret, Psicologia, Sociologia, Econòmiques, Traducció, Ciències de la Comunicació i Educació, amb els seus corresponents departaments, juntament amb la suma de tots els esforços que esmentava més amunt, començant i acabant, perquè es tracta d'un cercle, amb l'alumnat que avui reconeixem amb aquesta distinció de l'Observatori de la Igualtat de la nostra universitat a la jornada en commemoració del 8 de març. I permeteu-me que abans d'abandonar l'ús de la paraula m'entretingui breument en el que més proper. Travessada pel càncer de pit que ens l'acabaria prenent, Maria Mercè Marçal va escriure el poema que ara us vull llegir i que està recollit al llibre pòstum Raó de cos, aparegut l'any 2000. Furgant per les llivanyes i juntures d'aquesta paret seca, entre mac i mac d'oblit, entre les pedres dures de cega desmemòria que endures, et sé. I saber-te en dona terra, arrel, et sé i em sé en el mirall fidel del teu poema, aferrissadament, clivella, pedra de silenci opac, dona rèptil, dona monstre, dona drac, com el cactus, com tu, supervivent. Com és palès al darrer vers, Marçal reivindica la supervivència, la que li permet d'entrar d'escriure, però en aquest poema el reclam pren una dimensió política, com el mateix arrelar aferrissat de la protagonista remunta fins a un altre poeta, Maria Antònia Salvà, i s'emmiralla en el poema d'un cactus que la mallorquina havia publicat al poemari El retorn el 1934. Us el vull llegir. Com rèptil monstruós de pell clapada, d'entranya llefiscosa, era ajocat al seu racó bevent la solellada. De sobte, sa malícia desvetllada, en revisclant-se va esquerdar el test. Enllà de l'hort, que se'n perdés el quest, dalt d'una paret seca fou llançat. I al cap de temps, damunt les pedres dures, furgant per les llivanyes i juntures, trobí el vell drac encara aferrissat. El text de Salvà descriu l'anècdota d'un cactus que va trencar el test que el contenia i va ser foragitat de l'or, l'espai reconegut del rec i, per tant, de creixement i possibilitat de viure. No obstant, abandonat i oblidat a la seva sort dalt d'un mur sec, la planta aconsegueix sobreviure furgant per les llivanyes i juntures de les pedres dures, arrelant malgrat tot i alimentant-se gairebé del no-res. Al seu torn, amb habilitat i lucidesa sublims, Marçal en fa de tot plegat una alegoria de les dones escriptores, elles també apartades i oblidades, unes supervivents. Alhora, ella mateixa es visibilitza mentre reivindica. Et sé i em sé en el mirall fidel del teu poema, li escriu, i construeix ensems una genealogia de dones escriptores, dona rèptil, dona monstre, dona drac, unes mares literàries monstruoses perquè no hi ha hagut discurs que les anomeni, sinó que ho han hagut de fer elles mateixes, com fa en aquest text l'escriptora d'Ibars, com el cactus, com tu, i per això, per la ferida constitutiva, supervivents.
fer genealogia pròpia i apropiar-nos-la, tal i com fa Marçal en el diàleg literari i vital que acabo de referir. És una altra de les tasques fonamentals del nostre grau. Si no la fem nosaltres, qui esperem que la faci? En el camí que portem, sequeres, esculls, obstacles, entrebancs, pedres a les sabates o pals a les rodes, n'hem tingut uns quants i probablement n'arribaran més. Tanmateix, compartim el desig i una passió que, lluny d'assumir-nos en la passivitat, ens aboca a l'acció comunitària, malgrat totes les nostres diferències. O precisament per això, per la nostra diferència irreductible i representable, haurem de saber articular-nos en aliança còmplice i en un batec comú. I nosaltres també sobreviure. Seguim. Moltes gràcies. Felicitats. Hi ha dies que són especials. Avui ha arribat el moment de la cloenda i per mi és un honor. És un honor ser-hi aquí per dos motius. Un és perquè és l'acte institucional en què jo crec que ja s'ha convertit en una tradició de la universitat, però no tindria que ser un dia, tindria que ser tots els dies de l'any. Tindria que canviar i això, bueno, l'observatori, la secretària, tot. Intentarem que des de lo... Hi havia algunes crítiques cap a la universitat i les recullo i intentarem veure si les podem canviar o arreglar. Això canvia, va molt lent i és difícil, però intentarem anar en aquesta direcció d'eliminar les coses binàries i els estereotips i les formes de treballar i pensar que algunes vegades ho tenim molt ficat dins de que portem molts anys. Ja ens han matxacat, ens han dit que les coses són d'una manera i no ho són. I la gent jove ja veu canviat, però a més hem de canviar la societat, hem de canviar-la tot. Jo diria que és important per aquest dia, però també és molt important per mi pel tema dels estudis de gènere, perquè encara recordo l'oposició que deia la coordinadora i la professora quan encara era únicament un plantejament, enviaves els papers a Madrid i ens contestaven que no havia prou temes de reproducció. O sigui, no tenien clar res, no entenien, el que buscaven era canviar la societat, aportar temes diferents i jo pensava que s'havia acabat aquestes dificultats, aquestes entrebancs, aquestes barreres, i no, avui he après per part del professor, de la coordinadora, dels estudiants, dels que no han pogut parlar, però de la Gisela que el representava, de que tot això continua i que no acabareu mai. Però això també és un recorregut. L'altre dia deia al meu fill que deia, bueno, ara ja entraré a la Universitat del Petit i ara ja tindré... I dic, no, si tot va bé, no deixaràs de lluitar, aprendre tot el que et queda de la vida. Llavors, és positiu i espero que aconseguiu molt. Però estava dient, una mica analitzava les coses i què podria dir? Mira, us llegiré algunes paraules que he sentit, que heu repetit simultàniament. Quan dic, com podria definir? Heu parlat d'innovació, heu parlat de valentia, heu parlat de coherència, creativitat, rigor, activisme. Bueno, no seguiré perquè havia apuntat algunes més. El que vull és que sigueu, per mi és un exemple del que tindrien que ser, i ho parlaven fa un temps, de graus nous, i ho he dit així parat, perquè jo crec que no es tracta d'adaptar-nos a les necessitats canviants de la societat, a ser capaços de buscar aquests camins. Parlaves de 8 facultats. Jo crec que aquest, un dels potencials de la nostra universitat és tenir persones i científics, humanistes, de tots els àmbits del coneixement, que es poden permetre buscar formes d'ensenyar i d'aprendre diferents, que siguin complementaris, que siguin transversals, que busquin... La coordinadora parlava d'un caleidoscopi o parlava de com canviar la forma de pensar les coses. Les coses no són com sempre ens havien dit. Hi ha un riu que comença al principi. No, podem fer bypassos, podem buscar, podem aportar nous corrents. I jo crec que això és aquest títol
i aquesta promoció valenta, i dic valenta perquè era una cosa que no es coneixia, que encara no n'hi ha, i que vau decidir un gran número, bueno, jo em va sorprendre la quantitat de persones que vau lluitar per aconseguir poder accedir a aquests estudis. A més, una situació no fàcil, perquè si haguéssiu llegit el que deien d'aquests estudis, no s'haguéssiu apuntat, perquè no haguéssiu pensat que mai arribarien a acreditar-se i a ser oficials, perquè no sé qui ho llegia, perquè quan llegia les assignatures devien ser gent de la meva edat o més grans, que a més ens havien ensenyat a ser molt lineals i molt blanc o negre, i avui jo, una altra cosa que he fet és aprendre molt, aprendre de vosaltres, perquè jo crec que això és el que és la universitat. Jo ara volia acabar únicament dient-vos, per mi és un paper important de la universitat, és contribuir al canvi social. I vosaltres sou la punta de llança que ens ajudarà. Espero que aconseguim feina i treballant des de dintre de les diferents institucions. Ho fareu segur, eh? No tinc cap dubte, perquè esteu molt ben formades. Però és des de dintre de cadascuna de les institucions i empreses ajudar a fer el canvi des de dins. I jo crec que els responsables, si volen realment i es creuen que han de fer un canvi, tenen que anar en aquesta direcció, buscar aquestes persones que tenen aquesta formació complementària, transversal, trencadora, no seguiré perquè ja crec que us l'han dit molt, que puguin aportar aquesta visió diferent, caleidoscòpica, que aporti el canvi des de dintre. I jo ja no diré res més, eh? Espero que això, que tot vagi molt bé, que això és únicament, que comencin a desaparèixer aquestes barreres, aquestes esglaons que us trobareu, eh? Perquè ja veig que és obrir un camí té dos parts. La part difícil, que tens que anar amb el machete trencant branques i fent coses, si no hi ha camí, no hi ha asfalt, no hi ha res. Però després, la satisfacció de mirar enrere i veure que aquest camí l'heu fet tots, tot el grup que esteu aquí, sou la punta, i els que vindran darrere, junt amb els vostres professors i la coordinadora, i bueno, tota la gent que treballa en el grau. I bueno, jo ja, sense més res a dir, ja crec que tornar a felicitar a la promoció, agrair a l'Observatori i a tothom la presència aquí, a tots els que esteu per streaming, i espero que tot, als estudiants, que, bueno, que us vagi tot molt i molt bé i que els estudis funcionin bé, i acomiadar i terminar a fer la cloenda de l'acte. Moltes gràcies a tots per estar presents, digital o físicament, i una abraçada, aquesta sí, simbòlica.